Alors, Joan, ja tothom al llit. Eh? Sí, no? Mm? Abans. Dos, uno, vamos a cabecera. Bon vespre. Les paraules del ministre de Foment en funcions, Jorge Dissabados, vinculant el descompte de residents a les illes amb la renda, continuen aixecant polseguera. Consumidors i agències de viatges defensen el dret de tots els balears a beneficiar-se d'aquest descompte del 75% per viatjar. Coincideixen que a qui s'hauria de controlar és a les companyies aèries perquè no apugin els preus. L'Estat vol tranquil·litzar les illes. Abadós ha comunicat a la presidenta Armengol que el descompte no es tocarà, que està garantit. Avui l'oposició en bloc ha carregat contra el ministre. El descompte de residents és... I el Tribunal Superior de Justícia de les Illes obri judici oral contra el jutge Miquel Florit pel cas Mòbils. El jutge s'enfronta a una fiança de 60.000 euros i té 10 dies per presentar l'escrit de defensa. El cas Mòbils investiga el requisament dels telèfons personals i ordinadors a periodistes de Diari de Mallorca, Europa Press i EFE. Acusen Florit dels delictes de prevaricació, inviolabilitat del domicili i contra el secret professional i la intimitat. Salut envia el mostre d'un segon pacient de les illes afectat per listèria al Centre Nacional de Microbiologia de Majadahonda. No està confirmat encara que estigui relacionat amb el brot d'Andalusia. La persona afectada roman ingressada en un hospital públic de Mallorca i respon al tractament antibiòtic. El Ministeri de Foment ja té l'informe per eliminar de les causes de l'accident aeri mortal del passat 25 d'agost a Inca. De moment conclou que el xoc entre l'helicòpter i l'avioneta no va ser frontal, sinó més aviat frontolateral. El govern de les Illes demana al de l'Estat que avaluï els danys que la Dana ha provocat a les Illes entre inundacions i desperfectes materials. Això mentre el Consell de Ministres ha aprovat un reial decret per destinar 746 milions d'euros a pal·liar els efectes de les darreres inundacions i incendis a tot el país, inclouen també Balears.